Avui s'ha produït una nova reunió de la Mesa Sectorial d'Educació. Damunt la taula hi ha qüestions com, per exemple, la nova convocatòria d'oposicions de docents. Maria Cifra, conta'ns com ha anat aquesta trobada. La data de les oposicions es debat en aquesta mesa que continua en marxa davant de l'oposició dels sindicats d'avançar-les al mes de maig, tal com havia dit el conseller, tal com havia proposat. Avui la Conselleria d'Educació arriba a aquesta mesa amb una proposta d'una altra data, per tant, endarreriria la incorporació dels que hagin aprovat fins al curs 2027-2028. Pel que ens avancen des dels sindicats, dijous hi tornarà a haver una reunió, per tant, tots aquests dies el que faran els sindicats és encastar els seus afiliats per poder decidir la data de les oposicions dels docents. La voluntat de la Conselleria és que aquesta mateixa setmana es puguin convocar les oposicions amb un total de 630 places. Ha estat una improvisació innecessària que perjudicarà docents, centres, evidentment opositors